Apropar el bàsquet als més joves, aquest és l'objectiu del torneig bàsquet al carrer 3x3, un torneig que organitza cada any la Unió Esportiva Sant Gabriel, Club de Bàsquet de Viladecans, amb la col·laboració de l'Ajuntament i que està obert a tots aquells viladecanencs que tinguin ganes de practicar aquest esport. Consisteix, bueno, com veieu una mica aquí al fons, grups de gent que s'apunten per passar una estona, per jugar. Són equips de 3 persones contra 3. Es fa una lligueta i després una fase final. Jugar fora de les instal·lacions convencionals és un altre dels al·licients d'aquest torneig. L'avinguda de Josep Tarradellas es converteix cada any en una pista improvisada on es poden veure partits de nivells molt diferents. Hi ha de tot, estan començant la temporada, estan en fase de preparació i bueno, s'estan posant les piles. L'èxit de participació avala la continuïtat d'aquesta festa de l'esport.